El món està ben girat, de Joan Manuel Serrat. El món està ben girat. Va remugant la padrina un seguici de gallines que veurem ploure d'axa. Molta inquietud i massa pressa. Els dimonis estan contents. Les coses no duren gens i res no és allò que sembla. De la por en diuen prudència, dels vells la tercera edat, de l'asil la residència. El món està ben girat. El món està ben girat, deixat de la mà de Déu. Els xiquets ja no creuen i el jovent ja no respecta. Hi ha molta fer i poca feina. Tots s'ho maneguen uns quants, es casen els capellans pel civil i per l'església. Els veïns es desconeixen. Els divorcien els casats i els divorciats reir s'hi deixen. El món està ben girat. El món està ben girat. Alçar-se és una aventura, no té cap gust la verdura i parlant la gent no s'entén. Ara les vaques vedellen sense haver d'anar de bou. Quan plou, no plou. Quan plou, ho fot tot en l'aire. En els paquets de tabac hi posen que no fumem. Ningú no sap el que compra. Ningú no sap el que ven. El món està ben girat. Progressem cap a la tomba. Amb el que es gastem en bombes podrien matar la fam. Han arribat a la lluna, però quasi no es fan rovellons. Som en un món de botons que no sabem com funcionen. Remuga l'àvia padrina mentre els aboca un grapat de dacs a les gallines, que el món està ben girat.